Ja hi he navegat prou per les mars de la terra. De golfos de neguit... La gran quantitat de llengües a les quals s'ha traduït Jacint Verdaguer i a les quals se segueix traduint posa en relleu l'interès que suscita el poeta fora dels confins geogràfics catalans. De fet, més enllà d'aquesta edició multilingüe de l'Atlàntida que tenim a les mans i que es va publicar el 1927 per commemorar els primers 50 anys del poema, una tretzena d'obres de Verdaguer, sense comptar les versions fragmentàries, van ser traduïdes cap a una desena de llengües europees. No és estrany, doncs, que l'obra de Verdaguer estigui present a les biblioteques nacionals de tot el món, convertint-lo, així, en poeta universal. L'impacte de l'obra de Verdaguer fou immediat en la vida del poeta i ha estat constant al llarg del segle XX i XXI. Com dèiem, l'Atlàntida, l'obra més difosa del poeta, fou la base sobre la qual se cimentà la fama i fortuna literària de Verdaguer. La repercussió en els cercles literaris nacionals i la mirada de traduccions a la majoria de llengües europees que se'n feren li obrí les portes dels cercles literaris europeus. I a més, li donà una plaça entre els grans poetes nacionals i internacionals de la seva època. En trobem una bona mostra al Fons Madrenes a la Casa Museu Verdaguer. La fama de l'epopeia verdagueriana fou clau per la consolidació del català com a llengua literària i, doncs, per la consolidació de la Renaixença. Els medis literaris nacionals, aviat, van fixar la seva atenció en l'Atlàntida, com també ho van fer els medis literaris internacionals. Capitanejats per Josep Tolrà de Bordes, un intel·lectual catòlic nord-català, també Frederic Mistral, un felibre provençal, Justí Paprats, un catalanista rossellonès, i Albert Sabín, un hispanista francès. Tots ells van ser pioners i entusiastes del poeta a França i en van iniciar, durant el segle XIX, una incessant crítica, difusió i traducció. Josep Tolrà de Bordes va publicar, en vida del poeta, l'assaig In Epopée Catalane, o 19e siècle, l'Atlàntida de Jacinto Verdaguer, l'any 1881. Aquesta aparició d'aquest llibre fou pocs anys després de l'aparició de l'original. Tolrà, de fet, més enllà de la recepció francesa, va ser l'iniciador de la recepció europea del poeta de Folgueroles, amb un volum que va constituir el primer estudi d'envergadura i més extens en forma de llibre aparegut durant el segle XIX. Comptem amb traduccions completes o fragmentàries, en vers o en prosa, a l'espanyol, al francès, a l'italià, a l'alemany, a l'anglès, al portuguès, al txec, al llatí, a l'occità, a més d'altres traduccions d'extractes al suec, a l'esperanto i segurament en altres llengües. La recerca és molt oberta. Amb tot, cal reconèixer que fins fa poc hi ha hagut un buit important en algunes llengües, com ara l'anglès. I és un buit en el qual avui en dia encara s'està treballant per poder fer encara més àmplia la recepció d'aquest poeta de temes universals, exponent d'una literatura catalana que intentava aproximar-se als models literaris europeus per poder-se modernitzar i que va veure la seva producció literària reconeguda i valorada arreu d'Europa. Més enllà de l'Atlàntida, sorprèn el fet que fins als nostres dies, en ple segle XXI, Verdaguer se segueixi llegint i estudiant, encara en universitats d'arreu del món, i que hi hagi catalanistes de procedències ben diverses que se'n segueixin ocupant. És un bon exemple la retraducció al francès de Canigó per part de Miquel Avalls l'any 2004. Així mateix, també no hem d'oblidar les més recents aportacions del doctor Ronald Pupo pel que fa a les traduccions a l'anglès del poeta. En definitiva, un conjunt d'iniciatives notabilíssimes a l'entorn de l'obra de Verdaguer, que, com s'ha vist, s'estenen des de l'últim terç del segle XIX fins a l'actualitat i que permeten constatar la vigència de l'obra i la figura de Verdaguer.